Hola, veus, la regió sanitària de Lleida no passaria a la fase 1 del pla de desescalada el pròxim dilluns 11 de maig en presentar un risc moderat de rebrot pel coronavirus. Per tant, Lleida es mantindria en la fase 0, al igual que les regions de Barcelona Ciutat, àrea metropolitana sud i nord, la Catalunya central i Girona. En canvi, sí que avançarien de fase l'Alt Pirineu i Aran, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre, on el risc de rebrot és baix. Aquesta és la proposta que ha plantejat el govern de la Generalitat. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha remarcat que cap de les regions està en una situació de risc epidemiològic elevat, ja que el virus va a la baixa. De fet, ha assegurat que totes 6 regions estan en una bona situació, però ha assegurat que no ens podem relaxar ni un minut. Catalunya, doncs, ens mantindria majoritàriament en la fase 0 del desconfinament per la pandèmia. Això implica que s'hauran de mantenir tancades les terrasses, hotels i allotjaments turístics i tampoc es podran reprendre les activitats al sector agroalimentari i pesquer. Aquesta proposta de l'executiu català es presentarà ara al Ministeri de Sanitat, que haurà de prendre la decisió definitiva. D'altra banda, el Congrés dels Diputats ha aprovat la quarta pròrroga de l'estat d'alarma fins al 24 de maig. Ho ha fet amb una majoria més ajustada que en les anteriors votacions, 178 suports, 75 vots en contra i 97 abstencions. I a casa nostra, la ciutat de Lleida ha rebut avui 20.000 mascaretes aportades pel govern central i que se sumen a les 189 caixes amb guants, mascaretes i bates que van arribar diumenge des de la ciutat de Fei, a la Xina. Les noves mascaretes es destinaran als treballadors i treballadores municipals, usuaris de transport públic i altres col·lectius de la capital del Segrià. Per cert, que el confinament deixa unes dades positives a Lleida, i és que els delictes s'han reduït de forma generalitzada durant l'estat d'alarma. El nombre d'accidents també. Destacar el nombre d'accidents de trànsit s'ha reduït a la ciutat en un 92,5% respecte al mateix període de l'any passat.